La tabacalera necessita amb urgència un ciutadà que reivindiqui la seva participació real en l'espai urbà en el que viu i es socialitza. Les activitats que hem anat realitzant cada dissabte han tingut una acollida molt bona. Tenim més de 5.500 firmes. Hem recopilat les més de 40 activitats que donen suport a la plataforma i la resposta està sent molt bona, tant pels mitjans com per la ciutadania, com per l'Ajuntament, que de cop i volta doncs, recupera el tema de la tabacalera. Perquè portem 9 anys sense local i llavors vam veure amb la tabacalera un projecte interessant que aglutinava diverses associacions i on podríem tenir una oportunitat de tenir un espai per nosaltres però alhora també obrir-nos a altres reivindicacions de la ciutat. Estamos reivindicando para que la tabacalera fue un centro muy importante para Tarragona, una de las industrias que dio mucho trabajo, que puedan buscar en el centro de interpretación lo que ha significado tabacalera para Tarragona.